Benvinguts a l'espai Emprèn de la Diputació de Tarragona i Ràdio Ciutat de Tarragona, on anem coneixent els projectes guanyadors de les diverses i passades edicions dels Premis Emprèn, així com els seus impulsors i emprenedors. En aquesta ocasió hem convidat i saludem a la Imma Rius, del Delta Cleta. Benvinguda i felicitats per aquest guardó de l'any 2015. Correcte. Ja han passat uns anys, eh? Sí. Expliquem què és el Delta Cleta per a la gent que no el conegui, a què es dedica i què ens ofereix. Delta Cleta és una empresa que el que ofereix són rutes en bicicleta elèctrica pel Delta de l'Ebre. I el que fem és això, oferir que coneixen el territori d'una manera fàcil, sostenible i una manera, sobretot, ecològica. Ecològica, per això la bicicleta elèctrica, no? Exacte. No sé si oferiu també la possibilitat de la convencional o només l'elèctrica en el vostre cas? Només de l'elèctrica, de moment. O sigui, la gent sí que ens truca per altres bicicletes, però nosaltres vam voler apostar una mica pel tema d'oferir un servei diferent, un servei més qualitat, d'acord? I que pogués oferir més quilòmetres amb menys esforç. Mm-hmm. Per què hem d'entendre que és més sostenible la bici elèctrica que la convencional? Quina és la seva importància? Bueno, més que comparar-la en la bicicleta normal, que evidentment que és ecològica i sostenible, és comparar-la en visitar el Delta de l'Ebre com a parc natural, en lloc de vehicle de combustió, doncs en vehicle ecològic, que seria la part elèctrica, perquè el Delta de l'Ebre el que té són molts quilòmetres. Sembla que no, però 32 quilòmetres quadrats de superfície, la gent creu que en un matí es pot visitar i necessites més temps. Llavors, com que el temps sempre és una cosa que tothom portem justa, la gent, per poder facilitar que sigui un vehicle sostenible i evitar el vehicle de combustió, pues, oferim la bicicleta elèctrica. També una forma més lleugera i més còmoda, no? Sí, i llavors amb les alforges que tenim i això, pues, la gent evita la motxilla, pot carregar de coses, pot fer un plan de visitar el lloc, anar a la platja i carregar de material, que és el que normalment volem al cotxe per portar coses, no? Una miqueta. Cada cop la gent utilitza més aquesta opció, la bicicleta elèctrica, o encara que queda pedagogia i camí per fer? Queda camí per fer. El que passa que a nivell de turisme sí que la gent vol fer alguna cosa actiu, i això és bonic. O sigui, volen fer alguna cosa, volen fer bici i volen conèixer el territori. És a dir, una combinació perfecta de quilòmetres, turisme actiu, sí, turisme de natura, perquè volen estar en contacte amb la natura. No és el mateix anar amb cotxe que anar amb bici, per estàs en contacte amb els camins, les aigües, els sorolls, les olors. I llavors, la bicicleta és un bon vehicle perquè, sobretot a nivell d'ornitologia, quan entres a llocs de parc natural, no tens accés, envaeixes l'espai dels ocells de forma silenciosa. Si vas en vehicle, doncs els ocells, evidentment, et senten i marxen lluny. Llavors, en bicicleta elèctrica tens aquest silenci que et permet disfrutar de l'espai tal com és, el natural. Parlem d'espai natural, d'ocells, d'hàbitat natural. Per a la gent que no conegui el Delta de l'Ebre, com el podem explicar i quin és el seu encant? El Delta de l'Ebre és un lloc molt especial, perquè és un lloc que, bueno, neix d'un gran riu, per tant l'ecosistema és fràgil, és un ecosistema que es mou, o sigui, està viu, tot ple d'aigua, canals, molts quilòmetres de canals, hi ha uns 600 quilòmetres de canals si es poguessin ficar en línia recta, i llavors moltes llacunes. Per tant, l'encant que té és el paisatge de la combinació d'una plana, molt plana, que és a nivell de mar, amb moltes aigües, de circulació d'aigües, sigui llacuna, sigui badia, sigui riu, un gran riu, que és el riu Ebre, i el que és el cultiu de l'arròs. El cultiu de l'arròs, que és molt exuberant i que canvia de color cada estació de l'any. Tenim els quatre colors del Delta, que és el marró de l'hivern, el mirall i blau de la primavera, abans que neixi l'arròs, el verd, que ara és a l'agost espectacularment potent, el color verd, i després a la tardor el daurat de l'arròs madur i el marró daurat fosc de lo que és la sega, quan realment treuen l'arròs i es queden al fang, no? El fang, que també és molt espectacular. Per tant, no és sempre igual, sinó que és canviant, eh? O sigui, sí. Això aprofitar-li la gent que pot repetir en altres èpoques de l'any, perquè així sempre correcte, tenen... Correcte, la gent realment diuen, oi, doncs ara que he vingut a l'estiu vindré a la tardor, i realment és un... canvia molt. Molt bé. A nivell personal, com va sorgir aquesta idea i com la vas tirar endavant? I no sé si amb més gent o...
Vaig començar de forma autònoma, sí, sola. Me va motivar molt el tema del que és el concurs d'emprenedoria. Llavors vaig tindre el recolzament de la meva parella, evidentment, perquè vivíem a fora, però vam dir, vinga, anem al Delta i a veure si podem construir alguna cosa que valgui la pena, no? Fem un canvi. I m'ha anat recolzant molt, molt, i ara som una societat, vull dir, els dos som una societat, estic acompanyada per ell, i els dos endavant sols, amb molta feina, i a veure si pot créixer més i poguéssim implicar més gent, però de moment som dos. I com se us va despertar aquesta idea de fer aquesta aposta? A veure, jo soc professora d'educació física i vaig combinar molt bé el que és cicloturisme, bueno, tot el que és educació en activitat, ¿vale? Sobretot en bicicleta i educació ambiental. Llavors em vaig donar compte que hi havia empreses que feia anys que funcionaven igual i que hi havia, feia falta un bon lloguer de material, sobretot, o sigui, que sigui de qualitat, una bicicleta còmoda, fàcil, que normalment la gent tenia males experiències de bicicletes petites, dures, que costa per avançar i tal. I vam dir, hosti, és que aquí hi ha molts quilòmetres, eh? Llavors vam dir, com ho podíem fer? I la meva parella, que li agrada molt tot el tema aquest de lo que és l'energia sostenible i tal, va dir, per què no apostem per la bicicleta elèctrica? I vam creure que era molt útil. Vam dir, això funcionarà segur perquè fa falta. És que fa falta. La gent vol vindre aquí i vol visitar-ho, però hi ha uns inconvenients que podem millorar-los. Aquesta era la idea inicial. En aquest recorregut, quines dificultats us vau trobar o quines? El que és la senyalització. La senyalització del Delta és una mica aventura fins ara, també, perquè les màquines que treballen als camps d'arròs, que és el 80% del territori, són camps, són molt grans i el tema cartells, indicacions, ha estat molt, molt, posa-li dèbil, no? I llavors, la cartografia, que la gent s'oriente, que pugui trobar els llocs on vol, que sàpiga on està, tot això costa. O sigui, a nivell de territori és una lluita que totes les empreses de turisme desitgem això, no? Que la gent arribi i no ens trobem gent pel carrer, on estem, on he d'anar, què he de fer, no? És com una mica això. I llavors per això venia l'autoguiatge amb GPS, perquè la gent pugui arribar al lloc, sàpiga com arribar als altres llocs i com visitar-los i on està, no? Per tant, us heu trobat una dificultat, una mancança, i li heu posat una solució, no? Correcte. No? Quines altres coses oferiu? Perquè aquí veiem aquestes motxilles que vosaltres anomeneu alforges. Les alforges, no? Perquè, com comentaves, així és una forma fàcil i còmoda de que la gent pugui desplaçar-se sense haver de carregar amb les seves pròpies equipacions. També oferiu el casc. En qüestió de preus, durada, com ho prepareu? Nosaltres ens organitzem en mig dia o dia complet. O sigui, no és un lloguer per hores, perquè que considerem que en una hora no visites el lloc. Llavors, llogues el vehicle, que és la bicicleta elèctrica, i el que fas és triar la ruta que vols desitjar conèixer, o sigui, una ruta que et permet conèixer o la desembocadura del riu Ebre, o les llacunes, o les badies, depenent de l'ambient que vols descobrir, i llavors donem un mapa i donem el GPS que, com a possibilitat de poder guiar-te. Me pots repetir la pregunta? Sí, una mica el temps, la durada, el preu... Que... Això. Llavors, migdia serien 24 euros, ¿vale? I dia complet 29. D'acord? Llavors la gent pot triar si fer matí o tarda o fer dia complet. I a partir d'aquí, segons què trien, els aconsellem una ruta o una altra, pel tema de quilòmetres. Perquè oferiu també diverses rutes, no? Diverses tematitzacions també. Sí, és lo que, una cosa és el que és la ruta cicloturística i a més hi ha... És el que estem treballant ara en grups, o sigui, gent que vol un valor afegit, que és com li diem rutes gastronòmiques, rutes temàtiques, majoritàriament gastronòmiques, que unim bicicleta amb altres coneixements de productes d'allí. Com pot ser... Sí, bueno, hi ha diferents productes del Delta que considerem que són interessants i llocs per visitar com molins d'arròs de manuals o productes d'allí elaborats de forma artesanal. Llavors combinem bicicleta en la visita d'aquests llocs. A qui va dirigit? A tota la família, a tot tipus de públic, grups? Inicialment, bueno, sempre el bo de la bicicleta elèctrica és que tothom va al mateix ritme. Per tant, està obert a tothom. Les famílies tenen accessoris que poden facilitar-los les rutes amb els nens que puguen durar els
el que és tota la ruta completa, accessoris com remolcs, cadiretes, remolcs de dobles, sí? Llavors, família és ideal, sí? Gent gran també, gent amb dificultats de mobilitat també. Inclús ara hem introduït un tricicle, per tant, gent que té dificultats d'equilibri també pot disfrutar de la bicicleta elèctrica, també és un tricicle elèctric. I ara pues, ens agrada el tema grups grans, com bueno, treballem el que és els incentius d'empresa, vale? I el team building també. Empreses que aposten per nosaltres i que venen a fer una activitat constructiva. En conjunt, en equip. Sí. Molt bé. Doncs anem ara amb un dels consells que ens aporten des del Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona, que ens aconsellen a tots els emprenedors a fer un canvas. Permet tenir una visió global del negoci i de cadascun dels seus camps d'actuació abans de començar a executar les operacions sense sentit. Comentàvem que en el vostre cas vau rebre aquest Premi Emprena l'any 2015. Què va suposar per vosaltres aquest reconeixement? El que va suposar, suposo que és creure en nosaltres, no? Tens una idea i la construeixes, no acabes, com el procés és molt intens, no acabes d'assimilar si realment allò que tu creus val la pena, i més que res que és la confiança. Jo crec que t'agafes força emocional per dir això val la pena, hi ha algú que creu en mi, per tant, endavant. Ara, 4 anys després, amb aquest recorregut, quin balanç feu i cap a on aneu? Quines coses encara teniu pendents o quines fites hi ha per aconseguir? És això, vam començar a nivell bueno, més petit, de família, parella i amics, i ara estem ampliant a grups grans. Per tant, vam començar sense un lloc físic, vam començar una mica amb la típica furgoneta remolc i anant a diferents llocs, diferents rutes, i donant el servei en ruta, que dèiem. I ara, doncs, durant aquests anys, a poc hem anat construint un centre, ja tenim un centre obert que podem rebre grans grups, sí? I aquest centre, doncs, ja disposa d'uns serveis mínims per, bueno, serveis per poder arribar, explicar ben bé la ruta, i des d'allí deixen el vehicle i marxen i tornen al mateix lloc. Són rutes circulars. Molt bé. Doncs abans d'acabar anem a conèixer, com sempre fem, amb un nou servei que ens aporten i ens expliquen des del Departament d'Emprenedoria de la Diputació de Tarragona amb la Elisabet Jiménez. Avui el torn és per parlar de diferents tipologies d'emprenedoria. En aquest cas us parlarem de la reempresa. La reempresa és un mecanisme a través del qual, doncs, un emprenedor el que decideix és donar continuïtat a una empresa ja existent. El que pretén aquest programa, sobretot, és la desaparició d'empreses en potencial, afavorir la no destrucció de feina de qualitat a les nostres comarques, i dir-vos també que en aquest cas la Diputació ens trobareu com a punt d'atenció reempresa a les nostres comarques. Gràcies, Elisabet, i gràcies, Imma Rius, per la visita, per haver-nos donat a conèixer el Delta Cleta, que esperem que tingui molt bon recorregut. Gràcies a vosaltres. A vosaltres, una setmana més, gràcies per la vostra atenció. Ens acomiadem. Fins la propera.